I digues alguna cosa, però és que guapes que som, Déu meu. Estàs fantàstica. Prepara la canonada, atenció perquè es dispara, disparar i... No vagis res. Gravem? I... El gas. Quin gas? Aquí anem amb carbó. Ai, vull dir que sóc el carbó. Sí, home, tu ets el davant, que menys llibres i quaderns de plat. Ai, merda, m'he descuidat el text. Què dius? Podem repetir la imatge, sala de... T'estàs carregant el gag! Tu tampoc saps res! Que no tenim sala d'imatges! Podem repetir la jugada de sala d'imatges? Podem repetir la jugada de la sala d'imatges? Tenim... la carbassa de Halloween. Però escolta'm, tenim la carbassa de Halloween. And the golden... espardenyes. Però si nosaltres no celebrem el Halloween. Sí, però els americans sí, i ells tenen més calés, en traurem més per ella. Ah, vols dir? Oh, i tant! A més, el meu avi, ja em feia de carbasses d'aquestes, i no era americà. Vull dir que no em diguis si ara jo puc o no puc portar aquí una carbassa. No t'enfadis tampoc, No, és que sempre estàs igual. Si me'n... Ui, que ho heu de llegir tot, Es nota molt que llegim. Això és un missatge adreçat a tots aquells que es preparen per viure la festa de Tots Sants. No puc parlar. Ai, Ja saps que no veig l'objectiu? jo tampoc. Amb prou feines veig la càmera. Puc demanar el comodí del públic? No tenim. De comodins. No hi ha tenim... públic. Avui, a les festes del... No, al revés! No puc respirar i nada em tira com el mur. Què passa? No sé. No puc obrir la boca. Papa Pitufa, Papa Pitufa. Va. La Caterina ha estat detinguda, la Joana ha estat La Caterina ha estat capturada, la Joana detinguda. No, al revés. Això no s'hi val. Sí? Jo sóc de Berga. De Berga. Ah, sí, de Berga, de Berga. Però són molt millors les d'Olot que les de Berga, no? No em diguis això, que no podré tornar al poble. Atenció, perquè esquiva el primer, esquiva el segon. El joc és molt brut, aquí es reparteix a tot i a dret. Tornem-hi. Atenció, perquè esquiva el primer, esquiva el segon. El joc és molt brut, aquí pot haver-hi repartiment a tort i a dret. Aquí es pot sortir... Joder. I l'àrbitre no diu res. Ojo, perquè l'àrbitre no diu De res. fet, tampoc hi ha àrbitre, perquè és un ball de bastons. I no hi ha àrbitre, no hi ha excusa perquè l'entrada està molt dura, això sí. Sí, bueno, podem repetir la jugada? Podem repetir el gag?